A veure, repassem. Esterilla, coixí, sac de dormir... Molt bé, molt bé. No, espera, falta la tenda, que dormireu al ras. Ah, que dormireu dins la carpa. Però això no és una acampada? Que miri el cel. Ui, sí, aquests núvols amenacen pluja. Això explica per què hi ha menys tendes que altres anys a l'acampada de la Festa Major de Llerona. De moment, però, no trobo ningú dins dels que sí han muntat la seva tenda. On és tothom? Esclar, estan aquí prenent alguna cosa al local del Consell del Poble. Al cap i a la fi, això és Festa Major, oi? Vosaltres, si dormireu en tenda. Bueno, aquest any preferim dormir millor a dintre de la carpa, perquè com amenaça de ploure i tal, doncs ens curarem amb salut una miqueta aquest any. Bueno, venim fa molt de temps ja, i perquè ens agrada, perquè disfrutem amb la canalla i amb tots, i ens ho passem molt bé. Pues por lo menos ahora 7 años por ahí que venimos, y nos encanta venir. Lo que pasa es que hoy no acampamos por lo visto, porque como está el tiempo muy malo, pues dormiremos dentro de la carpa, pero... Però bé que hi ha tendes. Algú que sí? O va, dieu la veritat, per què veniu si no? Bueno, més que res perquè els nens vegin l'acampada i que jugui amb els nens al parc. M'agrada el lloc, més que res m'agrada el lloc, perquè tenen un espai molt gran i juguen amb els nens. Això m'agrada venir aquí molt, bastant. Sembla que l'amenaça de pluja ha minvat el nombre de tendes de campistes, ja que aquest any la majoria dormiran a la carpa del Consell del Poble. Ep, menys aquests joves valents. Esperem que la pluja no se'ls hagi colat dins de la tenda.